Doncs la peça Bernat Pescaire escoltant a Suso la vaig fer el 2022 en el marc d'una exposició individual que me van convidar al Centre d'Art Lopati, a Amposta. Jo faig servir un programa, una eina que es diu Processing, que és software obert, que em serveix per programar amb algoritmes i codi els pincels i els comportaments generatius que després en temps real, o sigui, una mica com si fos una pintora i estic dibuixant en directe, es va component tota la peça. I per què es diu Bernat Pescaire escoltant a Suso? Bueno, perquè realment vaig col·laborar amb Suso Saiz i va ser feta escoltant la música que Suso m'havia enviat per a aquesta peça, perquè em permeteix com ficar-me en un món que està clar que és un món molt inspirat al Delta de l'Ebre, a les Terres de l'Ebre, i per això Bernat Pescaire, que és un dels meus ocells favorits. Que estar en un museu m'agrada molt. Per mi, les vanguardies me van cridar molt quan les vaig començar a conèixer. També vinc d'una part molt d'enginyeria, perquè jo he estudiat informàtica, i a poc conèixer tot aquest món de l'art i saber que amb les eines de programació podia expressar-me va ser molt important. Quan ha arribat a les institucions, als museus, a les polítiques culturals, comença ara i encara tenim que explicar moltes coses. No és fàcil per gent com nosaltres estar aquí i ara amb tota la gent jove que ve, que ja sí que està superpreparada en art, tecnologia, és molt important. Entonces era com obrir una porta que es fantasia.